Molt bona nit, companys, benvinguts a un nou vídeo pel canal d'Empires Catalunya. I avui, bàsicament, el que vull fer és ensenyar-vos com faig jo els atacs a la guerra. Llavors, no m'enrotllo massa, anem-hi directament. Ok, ja tinc aquí i tal. Una cosa abans de començar. Moltes vegades, quan voleu veure quins herois teniu o què us queda per poder atacar, el que feu és us n'aneu amb un rival, li doneu ataque i aquí us mireu els herois. Vale? Això no és que estigui malament, però té dos problemes. Una, que us arrisqueu a no donar-vos compte, a donar-li a luchar quan en realitat no volíeu lluitar. I dos, mentre vosaltres esteu dintre de l'heroi no hi ha ningú que pugui entrar. Jo el que us aconsello és que això mateix que hem fet aquí ho podeu fer des d'aquí. Si aneu a la rodeta aquesta, equipo de ataque, i aquí els herois que tingueu gastats no us els deixarà agafar, us sortiran així com ja fets servir i no correu cap risc perquè no li podeu donar a atacar. I no reserveu a l'heroi si no cal. Si voleu reservar-lo, doncs ja ho feu bé, però no caldria. Ok, veig que ja hi ha hagut algú que s'ha carregat a Yepen, que concretament ha sigut Raül. Molt bé. Me l'havia mirat jo abans per carregar-me, però ja no hi està de temps, això em passa per anar lent. Vale, em sembla que Rocky era l'altre que havia vist que tenia tropes altes. Us explico jo. No, era Bluetooth, em sembla, era? No, doncs no recordo quin era. Jo el que faig sempre quan entro a guerra és el següent. Començo a mirar els herois que tenen i les tropes. I sempre busco, sobretot amb els primers atacs, rivals que tinguin tropes semblants o sigui, tropes altes. Jo tinc tropes altes, per tant, el lògic és que jo ataqui a rivals amb tropes altes, no que jo faci els rivals amb tropes de 10 o 14 i després la gent que tenen tropes de 15, 20, 18 s'hagin d'enfrontar contra rivals molt més forts que ells. Llavors, el primer que faig és buscar els rivals que tenen tropes més altes. Abans ja ho he mirat, per aquí no n'hi havia cap, el que tenia tropes més altes em sembla que era Yepen, però ja me l'ha tret el Raül, me l'ha tret fent un one shot, o sigui que res a dir. Tots aquests tenen tropes baixes. I Bluetooth ja l'havia mirat, no soy res. Lo normal és que sigui un rival, aquest té tropes de 28, de 27, de 29, o sigui que Rocky és ara mateix el meu màxim candidat per atacar. Tots aquests em sembla que són més baixos. A veure, aquest seria un altre candidat. Aquest encara. Tropes de 20 i tropes de 20, vale. Doncs tinc Rocky, amb el Frike, Frick, Onatel, Vela i Mitsuko. Frick ataca tots, el Frick ataca tots, Vela ataca tots, Mitsuko ataca 3 i Onatel ataca 3. Per tant, o el contrarresto bé o em destrossarà. I l'altra opció havien dit que era, em sembla que era aquesta. Correcte. Vale, anem a pel més fort. I a veure aquest el surt, que no sempre surt bé. Ok. Doncs anem-hi. Informació del rival. Òbviament, posaré 3 grocs per anar contra el Frike i ara haig de decidir si m'interessa més eliminar a Frick primer o a Onatel. Llavors anem a analitzar bé què fa cadascú.
Onatel és un controlador de manar i és pro mig. Vol dir que li costarà més activar-se, 687 de defensa, o sigui d'atac, i 250% de dany. En canvi, Freak és ràpida, òbviament causa menys dany, però perquè ataca tots. I causa un 18% més de dany per cada escut de naturalesa que hi ha al taulell. I a més em resta defensa. Vale, vaig a fer 3 grocs, 2 vermells. Llavors, groc, o sigui, com que porto 3 grocs, el senador l'agafaré groc. I abans d'haver estat mirant, tenia dubtes de si posar Bibica o el Bullinsburti. Bullinsburti l'haig de talentar. Quan el tingui talentat el faré servir més, però amb els nivells de rivals que ja m'estic enfrontant últimament és que me'l matarien a la primera de canvi. Llavors, de moment, el tindrem a la reserva i quan el pugui talentar, el talentaré i el faré servir més. Si fos un ramat o contra un rival més dèbil o hagués d'atacar just al final de la guerra, que ja o bé anem a la desesperada o bé ja està guanyat, doncs llavors ja me la jugaria, però amb el primer atac encara no és el moment de jugar-se-la. Vale, ok, Bibica, Reuben, Odin, Marjana i Jon, els dos killers més forts que tinc pujats i talentats i els dos que peguen a més gent dels que tinc amb més força, bàsicament. I Bibica per reforçar-me la defensa i sanar. Anem a verificar les tropes que estiguin ben col·locades. M'interessa manar ràpid per Bibica, m'interessa la següent de manar ràpid per Odin, perfecte. I aquí el mateix, manar ràpid a Reuben i Marjana i Jon doncs ja es aniran activant, no hi ha problema. Bueno, desitgeu-me sort a veure què tal surt. Vale. M'interessa activar grocs i m'interessa activar vermells. Podria fer la gema verda, perquè recordeu que a part del que m'interessa a mi per carregar, m'interessa que quan s'activi Freak no hi hagi gaires fitxes verdes al taulell. De moment activaré aquí. I ara sí, ara vaig aquí. I intento dues coses, intento fer les peces que m'interessen i anar eliminant totes les peces verdes que pugui per restar-li potència a Freak. Això no m'interessava gaire, però és el que hi ha. Tot i així, el Freak, com veieu, cau ja. Ara el problema és que em restarà manar, no me n'ha restat a la Bibica, perfecte, no, sí me l'ha restat. Bueno, seguim. Elimino verdes perquè Freak està a punt d'activar-se i espero tenir sort. Vale. Bueno, ara ja anem sense senador, però puc activar pel mig. De moment la cosa està igualada. Ara ja comença a no estar tant. Tocarà patir.
És la maledicció de quan es graven partides, no us passa que quan graveu una partida us surten combinacions més complicades de l'habitual? Aquesta ja podria haver caigut, no? Bueno, ve la fora i encara tenim una opció de guanyar. Vale, me l'haig de jugar perquè ella s'activa ara. Llavors el que intentaré serà moure aquesta combinació de blaves per treure aquestes tres, que baixin les liles, i si tinc sort i cauen grogues o vermelles, doncs hauré guanyat. I si no, doncs haurem lluitat fins al final. Així que desitgeu-me sort, a veure què passa. Grogues, grogues, grogues... llàstima. Bueno, ha anat del Cantonduro. Ha anat del Cantonduro. Però bueno, ha sigut un bon atac. Llàstima. Posem aquí una H que si no em fa mala vista. Bueno, doncs anem a per l'altre, que crec recordar que era aquest, no? Sí. Ok, doncs anem a per ell. Informació de l'enemigo. I tornem-hi. M'interessen 3 grocs per anar a per Clarissa. I en aquest cas agafaré 2 liles per anar a per Nate. Sempre la meva estratègia són 3 pel tanc i 2 per un dels flancs, el que cregui que em pot fer més mal. Llavors en aquest cas aniré per aquests 2. Vale. I ara John l'haig de posar segur. Què, Balleón o Malossi? Balleón redueix la fiabilitat del rival i dificulta la curació. En canvi Malossi pega fort, inhabilita els efectes d'estat 3 torns i em dona un 10% més de crític. Anem a atacar, no? Ok, ja tornem a tenir el mateix dilema d'abans, que és aquesta Vivica que està quasi a tope o Goyimbusti, i la decisió és la mateixa d'abans, Vivica. I ara anirem amb 2 liles. I en aquest cas no m'estaré de punyetes, posaré els 2 liles més potents que tinc, que són Freya i Sartana. Ok, revisem tropes, demanar ràpid per Vivica. M'interessa que Malossi s'activi més ràpid i m'interessa que Freya s'activi més ràpid, per tant ja ho tinc bé. Doncs segon assalt. Som-hi. Vale, liles aquí i grocs desperdigats, pues
no hi ha gaire més opció que aquesta. Farem el diamant, que sempre va bé per després netejar. Vale. Si faig així, no em queda possibilitat de combinació de liles després, però aquí sí, per tant aquí. I ara farem això. Bueno, som-hi. Clarissa aguanta, la tia. S'està complicant la cosa. Bueno, anem-hi. És el que té quan vas contra tropes altes. D'aquesta cauen tots. Veus? Bueno, doncs deu ser la maledicció de gravar els assalts, però bueno, és el que toca. Res, per avui ho deixo aquí. M'hagués agradat començar amb atacs com els últims, però quan t'enfrontes a tropes altes és el que pot passar. Així que res, com que els tinc gravats després els revisaré per veure si hi ha alguna cosa que potser no he tingut en compte i que podria haver escollit millor. Si veig que ho he fet bé, doncs mala sort. Si veig que puc millorar, doncs això que m'enduc. Ànims, la guerra acaba de començar i la lluitarem fins al final, com totes. De moment està igualada. Així que, bueno, doncs això, mireu bé qui escolliu per atacar, intenteu que siguin rivals del vostre nivell, tingueu en compte les tropes i penseu bé els atacs amb calma perquè tenim 24 hores per fer la guerra, o sigui que no hi ha pressa. Fins aquí aquest vídeo i com dic sempre, amunt, sempre amunt.